amics i amigues, amb aquest tutorial us ensenyarem com treballar per capes en Photoshop. Clica Archivo y al nuevo. Ara canvia les mides del paper al teu gust i clica OK. Ves a l'icona de les capes, afegeix una de nova i tria el nom que t'interessi. Ara pots dibuixar i canvia la mida del pinzell com més t'agradi.